Hola, bon dia, benvinguts a la segona sessió de BookTube de promoció de l'hàbit lector, dirigit a la nostra comunitat educativa. Avui hem convidat a Susana, la nostra coordinadora de biblioteca i millora de comprensió lectora i tutora de tercer de primària. Hola, Susana. Hola, Carmen. Susana, podries comentar-nos una mica en què consisteix i què feu a la Comissió de Biblioteca i Millora de Foment Lector, de la que tu ets coordinadora? Sí, doncs mira, en primer lloc vam organitzar un poc la biblioteca, els hem dividit en diferents nivells, per colors, igual que la nostra biblioteca municipal de Sagunt. I després també estem organitzant-nos per a fer grups de llibres d'estos que tenim així, que són llibres que el tutor pot llegir als seus alumnes i farem unes caixes per a promocionar un poc la lectura de la tutora davant dels seus alumnes, en xicotets grups. També, com estem dins del programa de Biblioinnovat, tenim uns diners destinats a que vinguin autors així a l'escola i això, ens encarreguem de comprar material per a la biblioteca, portar autors que puguen participar i contar-nos una mica tot el que fan i això, i ens organitzem durant cada 15 dies. També tenim el programa de Clara, del lector, i també fem els textos per a que totes les classes tinguin el seu text. Molt bé. Ens han dit que t'agrada llegir molt. Podries comentar-nos com ha sigut una mica la teua trajectòria respecte al teu hàbit lector? Sí, doncs mira, jo al principi, quan era menuda, no m'agradava llegir molt perquè m'obligaven a llegir un llibre i potser no era el llibre que a mi m'haguera agradat llegir. Conforme vas sent un poquet més adult, ja vas triant el que t'agrada llegir i ahir ja sí que va ser el lloc on vaig trobar el meu gust lector i per a la lectura. I per això m'agrada molt que així donem l'oportunitat als alumnes de que puguen triar el llibre que més els agrada, els vas orientant, i són ells els que trien. I jo crec que ahir és on està enriquit, no? Ja són ells que no els estàs imposant. I jo crec que ahir va un poc encaminat per a tindre el gust per a lectura. Molt bé. I actualment també eres molt lectora, no? Un dels llibres que has llegit i que ara ens comentaràs té per títol La nueva educación i està escrit per César Arbona, que és mestre i va ser premiat com a millor docent de l'any al 2014. Doncs digues quins aspectes ens destacaries d'aquest llibre. El primer és que és un llibre molt proper, ja que és un mestre que al final són experiències que hi viu que nosaltres podríem viure tranquil·lament al nostre centre i ens dona moltes idees. Aleshores, això també fa que tu pugues practicar-ho a l'aula, saps? I això, per exemple, una de les activitats que fa és el cuc lector i cada alumne pot agafar i ficar-li la part del seu cos llibres que ha llegit. Al final fa com una orugueta molt llargueta depenent dels llibres que has llegit. Vull dir que són coses que podem aplicar a l'aula també. I sobretot és que parla d'aspectes prou importants per a nosaltres, com per exemple l'actitud que hem de tindre com a mestres. Diu que no pot haver un mestre sense passió, que hem de contagiar al màxim tant als companys com als alumnes i tindre una actitud positiva, d'esforç, d'il·lusió per tot el que fem. Al final tot això contagia tant als alumnes i veuen que hi ha una motivació per part nostra i crec que és un aspecte superimportant. També això parla de l'entusiasme, que diu que cada vegada que anem al col·le hem d'anar amb entusiasme i viure el regal que tenim de ser docents, que al final estem construint futurs personetes que han de dir, ostres, tinc un bon record del meu moment en l'escola. I ja per acomiadar-nos, podries dir-nos algunes frases que t'han deixat empremta d'aquest llibre o del seu autor? Sí, mira, és que ho tinc tot així marcadet perquè és un llibre que la veritat és que després tenim... Diu, superimportant, yo lo vaig a utilizar en les opos, y diu, vamos a intentar conocerle los primeros días para ver qué ilusiones tienen, qué les emociona y qué les preocupa.
Després ja veremos què i com aprendemos, no? Vull dir, hem de conèixer molt els nostres alumnes i partir d'aquests interessos que tenen ells per a poder fer l'educació, no? I treballar. Que important dedicar aquest temps de conèixer-nos. I l'última que m'agrada molt diu que per a ell l'educació seria una pizza gigantesca on la base seria el respecte. La base seria el respecte i per damunt aniria tot lo de la resta. O sigui que és que me queda en aquesta frase. La veritat és que sí, és molt bonica. Doncs ja ens acomiadem. Moltíssimes gràcies, Susana, per la teua col·laboració, per vindre a parlar-nos d'aquest llibre tan enriquidor i per ajudar-nos a fomentar des de l'escola l'hàbit lector. Moltes gràcies. Lying in my bed, I hear the clock tick and think of you. Caught up in circles, confusion is nothing new. Flashback, warm nights, almost left behind. Suitcase of memories. Time after, sometimes you picture me and walking too far away.